Set d'amor és una proposta teatral que va néixer al Teatre Llantiol a finals del 2013 i va saltar al Teatre d'Arteneu al maig del 2014. Des d'aleshores es representa un cop per setmana, havent aconseguit ja més de 53.000 espectadors. Aquest divendres, 1 de juliol, a partir de 2:15 de la nit, el podrem gaudir al Fresh Festival, que s'està celebrant a la ciutat, el Festival d'Estiu de Sabadell, i avui tenim a la seva directora i protagonista, la Maria Eugènia Casanova. Què tal, Maria Eugènia, com estàs? Benvinguda a l'informatiu. Moltíssimes gràcies. Ara ho dèiem abans de començar. Fa molta il·lusió actuar a la ciutat. Fins i tot era un somni d'infància, podem dir-ho. Sí, la veritat és que sí, ho comentava abans. No? Jo recordo fa molts anys, que vaig venir a veure el Brujo, el grandíssim Brujo, al teatre, a la Fresca, i recordo que anava amb la meva mare i li vaig dir: mama, algun dia actuaré aquí. I ella em va mirar com dient: sí, sí, ves somiant, no? I quan em vaig enterar que actuava aquí va ser el primer que vaig pensar. Vaig pensar: mira, com el Brujo, vull dir que és un somni fet realitat, sí, sí. I en un entorn com el del Fresc, els jardinets, un entorn molt, molt càlid, sí, molt proper amb el públic. Sí. T'has trobat en alguna situació similar? La veritat és que sí, quan anem a fer bolos, a vegades actues a places o actues, diguem, als estants preparats, però en un teatre tan bonic com el Fresc, no. Perquè és ben bé un teatre, està preparat per actuacions. Aleshores, hem actuat a tarimes i davant de moltíssima gent, però actuar a casa és poder el que més il·lusió et fa, no? Parlem una mica de l'obra. Set d'amor, molts anys, ja en funció, ara ho dèiem, més de 53.000 espectadors. Sí. Ara parlarem una mica de què va tot plegat, però quin balanç pots fer de tots aquests anys d'aquesta obra que, ostres, déu-n'hi-do quin èxit. Sí, balanç, doncs, sorpresa. Perquè nosaltres, quan vam començar el Teatre Neu, el programador ens va dir: estareu un mes i valorarem. I d'això fa 8 anys. Aleshores, és sorpresa i agraïment al públic, que és veritablement el que s'encarrega de fer tota la publicitat, el que s'encarrega del boca a boca, que és el que veritablement funciona. Un públic que surt molt content, perquè llegeixes crítiques i tothom surt, sí, bueno, que li ha agradat, no? Sí, bueno, es tracta d'això, que la gent li agradi, que la gent desconnecti, que s'ho passi bé i que no vagi més enllà del que és l'espectacle, que és fer humor. Ara ho deies, que s'ho passi bé. Humor, ja comencem a definir Set d'amor. Anem a explicar Set d'amor. Set dones que en cites ràpides busquen sortir en parella. No? Amb un home. Amb un home o amb una dona, perquè l'espectacle ha evolucionat. Fa poder 8 anys no ens plantejàvem que sortís amb una dona, no per res, sinó perquè no ens ho plantejava, però ara les dones que interpreto poden sortir perfectament amb una dona sense problemes. Aleshores, l'espectacle va d'això, són cites ràpides de 7 personatges i amb unes preguntes que sempre són les mateixes, amb una veu en off, i després, quan acaben les preguntes, els personatges van al públic i pregunten si tenen algun dubte per conèixer-les una mica més en profunditat. No? I aquí és on veritablement l'espectacle fa la gran pujada. No? Tot depèn de la participació del públic. Una característica especial, no? Sí, que el públic participa de l'obra. Sí. També haig de dir que si el públic no participa, perquè té vergonya o pel que sigui, l'espectacle flueix, no hi ha cap problema. Però sí, és veritat que quan el públic participa, l'espectacle puja molt més. Molt més. En l'argument llegim: 7 dones increïbles i espectaculars, perquè clar, si veiem els perfils, una venedora de pollastres, una ex-jonqui, una monja que va sortir del convent, una dona de política, senyora de la neteja, prostituta de baixa laboral, venedora de llibres esotèrics, déu-n'hi-do quin ventall. Clar, la gràcia és que els personatges són bastant estripats, és a dir, són personatges reals perquè tothom coneix aquests personatges, però estan portats a l'extrem. Però tothom coneix una senyora de fer feines, tothom coneix una venedora de pollastre, per desgràcia tothom coneix una ex-jonqui, es coneixen prostitutes. Aleshores, són personatges de la vida quotidiana, però portats a un extrem bastant de caricatura. Mm. Això és veritat. Maria Eugènia, per qui no t'acabi de conèixer encara, quina és la història, quina és la trajectòria de Maria Eugènia Casanova en el món de teatral, de l'actuació? Doncs, aviam, jo vaig començar aquí a Sabadell, vaig començar a estudiar al Tram, una escola meravellosa, vaig saltar al Ciervo i del Ciervo vaig acabar marxant a Barcelona a estudiar cursos o amb professors amb els que jo volia estudiar. Vaig estar a l'Institut del Teatre, però vaig estar un any perquè no acabava de quadrar la seva forma de fer. I a partir d'aquí em vaig començar a formar a Barcelona. Vaig tenir la sort de poder estar amb la Cubana,
que a partir del fet d'estar amb la cubana és quan neix aquest espectacle, perquè la velocitat de canvi de personatge a personatge me'l va donar la cubana. I a partir d'aquí, doncs, tira milles. Fins avui. Fins avui. Fins avui i amb molt èxit, amb aquest set d'amor. Divendres 1 de juliol, 2:15 al Fresc. No sé si encara hi ha entrades, queden, però vaja. Queden els laterals. Queden els laterals, les últimes, les, podem bueno, dir-ho així. Sí, les últimes. O sigui que ja sabeu, no, si no us ho voleu perdre, a comprar l'entrada, perquè ja és ja mateix. Sí, divendres sí, sí. A 2:15 al Fresc Festival, al Jardinet, un entorn, com dèiem, espectacular, no? I bona hora, a més, sí. Sembla que no farà tanta calor... O... Donar temps de fer la cerveseta abans i de fer la cerveseta després. Correcte. Donar temps de tot. Correcte. Abans parlaves, Maria Eugènia, de com han evolucionat també els personatges amb el pas del temps. Deies, clar, les dones també poden sortir amb dones parelles. Sí, sí, sí. Sí, sí. Explica'ns una mica aquesta evolució, perquè crec que és molt interessant des del 2013 fins avui. Com, no sé si hi ha un punt on tu planteges, ostres, doncs potser cal ja reflectir la realitat també en l'obra? Bueno, el punt aquest, aquesta reflexió me la va donar el públic. És a dir, és veritat que quan jo vaig escriure el guió eren 7 dones que buscaven un home, que després al final de l'obra, no ho puc dir, però no hi ha res de tot això, però bueno, sí que és veritat que les dones buscaven un home com a prototip, no? Però a mesura que jo mateixa vaig anar evolucionant i la societat va evolucionant, penses, els personatges han d'evolucionar, evidentment. I la que potser fa 8 anys no s'hagués plantejat mai, no per res, sinó perquè no s'havia plantejat el fet de sortir amb una dona, ara, com que el personatge ha crescut, la societat ha crescut, doncs el personatge també. Per tant, no és una cosa impensable. Mai a la vida han estat en contra els personatges de sortir amb una dona. Simplement no s'ho plantejaven. I el públic és una mica el que em va donar una mica aquest joc. I quan a vegades et trobes que durant l'espectacle no hi ha homes o hi ha molt pocs homes, els personatges diuen, doncs per què no una dona? I aquí va néixer una miqueta el fet de dir, bueno, doncs canviem i no passa absolutament res. Més enllà dels personatges, l'obra ha evolucionat en altres sentits? Sí, ha evolucionat sobretot un dels personatges, que és la Pilar Segura, que és una concejala del PP, aquesta és la que més ha evolucionat. Hem hagut de canviar el guió moltes vegades perquè, clar, el procés polític, també vulguis o no, doncs, ha canviat molt. Aleshores, quan nosaltres vam fer l'obra, crec que encara anava el PP, vull dir, era com... ha canviat per nassos, perquè la situació política l'ha fet canviar. La resta també han canviat, però poder la Pilar és la que més. Com dèiem, aquest divendres el tindrem aquí a Savall al Fresc Festival, normalment un cop per setmana al Teatre Neu. Com està sent aquesta experiència? Bé, el Teatre Neu és com casa meva, vull dir, evidentment arribo ja i és com si estigués a casa. El que passa que, evidentment, aquests dies d'estiu i tal s'ha notat moltíssim la manca de públic, la calor, venim d'una pandèmia, això ha sigut superdur. Vull dir, la gent no es pot imaginar ho complicat que ha estat viure la postpandèmia, veure el públic amb mascareta, perquè el públic, la cara del públic tu la veus. I el somriure, no? El somriure, potser no hi ha una carcajada, però evidentment el somriure el veus. Les mascaretes ens han matat a tots. I ara que no hi ha mascareta, tornes una miqueta a viure aquesta sensació de... I tu també actuar sense mascareta, no? Aquesta sensació de baixar i poder tocar el públic, de poder doncs, estar més en contacte. Però hem de ser sincers que la calor, les ganes de sortir de la gent, fa 2 anys que la gent no surt de vacances, s'està notant molt en tots els teatres. L'altre dia llegia un article que està passant amb els teatres, que el públic no hi va. Bé, és el que tocava, és el que tocava perquè la gent necessita sortir i fer altres coses. Però el teatre continua amb aire condicionat, continua treballant, vull dir que la gent no s'oblidi de la gent que estem al teatre. Divendres 1 de juliol, 2:15 al Fresc Festival, aquest set d'amor. Maria Eugènia, si haguéssim de vendre els nostres espectadors, de dir, d'animar-los a venir divendres, què es trobaran? Què els pot ser atractiu? Es trobaran 7 dones que s'enamoraran de les 7 i es trobaran una paròdia sobre l'amor, el desamor i la vida en general, vull dir que vinguin perquè s'ho passaran bé. Bueno, la nostra intenció és que s'ho passin bé. I que sóc de casa, s'ha de recolzar la gent de casa. I tant, Savallenca. Maria Eugènia Casanova, un plaer, gràcies per acompanyar-nos a l'informatiu d'avui. Moltes gràcies.